I continuem parlant de temes solidaris. La setena edició del Deixa't prendre el pèl, que enguany recaptava fons per l'entitat cambrilenca Swim for Ella, ha recaptat més de 17.543 euros. Aquest diumenge el port de Cambrils s'ha omplert amb perruquers i esteticients per oferir serveis sense ànim de lucre i per recaptar fons. Swim for Ella donarà tots els diners a la Fundació Miquel Valls d'Atenció a Afectats per l'ELA. En total hi ha hagut 615 serveis de perruqueria i 87 tíquets de diferents activitats de rem i tastos de crossfit. La campanya continua oberta fins al 30 de setembre i es poden continuar fent donacions a través de la pàgina web deixatprendrelpel.com. Ella salta també, tu ets salta també. Ja, sempre passa igual. I com cada 21 de setembre, aquest dijous se celebra el Dia Mundial de l'Alzheimer i en la línia dels darrers dies, l'Associació de l'Alzheimer Reus i Baix Camp ha organitzat una jornada festiva per a usuaris i familiars. Sota el títol Un dia per recordar, la celebració ha estat organitzada pel Parc Central de Tarragona i ha comptat amb música en directe per amenitzar la festa. La jornada també ha servit per assessorar i sensibilitzar sobre la malaltia de l'Alzheimer i altres trastorns cognitius. Aquest vespre es farà la lectura del manifest davant de la Capsa Gaudí i amb aquest acte es clourà el programa de la Setmana de l'Alzheimer de la ciutat de Reus.